En el nom de l'Ajuntament i l'Escola Municipal de Música us donem la benvinguda a aquest acte inaugural del 25è aniversari de l'Escola Municipal de Música de Palau Solità i Plegamans. Us hem preparat un espectacle fascinant. Teatre, dansa, gegants, titelles i música, molta música. Avui us presentem l'obra Història del nostre temps, un conte musical sobre Palau Solità i Plegamans. Farem una ullada a la nostra història del nostre temps. El tall de compte, tot cantant i tocant. Basat en el conte original, Història del nostre temps, creat per Yolanda Blesas i Susana Lloret, del Taller de les Arts. En Pauli Penya i l'Anna Soler, de l'Escola Municipal de Música, van posar música i lletra a les cançons. Tots plegats ho van sacsejar amb un còctel i en va sortir aquesta cantata. Per això, vos encara millor. Vam pensar que necessitàvem l'ajuda de la gent del poble. I aquí estem. Però abans de començar l'espectacle, escoltarem unes paraules. Amb tots vosaltres, l'Anna Soler, directora de l'Escola Municipal de Música. Bona tarda a tothom. Senyora alcaldessa, regidors, entitats i associacions, pares i mares, alumnes, vilatans tots a Palau Solità i Plegamans. Gràcies per la vostra presència en aquest dia tan especial per a l'Escola Municipal de Música. Si aquell 12 de març de 1990, data en la que l'escola va obrir les seves portes, ens haguéssim preguntat on ens vèiem 25 anys després, difícilment haguéssim pogut preveure que estaríem al pavelló celebrant aquest aniversari, estrenant una obra tan significativa per a la nostra vila, amb la participació i el caliu de nombroses persones del poble. Però aquí estem, perquè, tot i ser una escola petita, ens atrevim en grans reptes com aquest i ens agrada compartir-los i per gaudir-ne tots plegats. Durant aquests 25 anys hem intentat portar la música a la gent del poble i dels voltants. Hem procurat donar una educació musical de qualitat, fent que els alumnes estimin la música i els agradi l'aprenentatge que estan realitzant. Sabem que sempre es pot millorar. Aquest és el nostre repte de cada any i treballem cada dia per aconseguir-ho. Però si avui, 25 anys després, estem aquí, deu significar que, més o menys, hem fet una feina digna. Volem donar les gràcies a l'Ajuntament per haver recolzat des de sempre aquest projecte. Volem donar les gràcies a tots els professors i professores que durant aquest temps han format part d'aquesta escola i han deixat la seva empremta. Volem donar les gràcies als pares, a les mares i als alumnes per confiar en nosaltres i en la nostra tasca docent. I no ens volem oblidar de les escoles, els mestres de música, nens i nenes, geganters i grallers, Ferrigo Ferrago, Magis Motherport, Uma Dancers, Teia Moner, Jordi Roura, a tots ells. Gràcies per l'esforç realitzat, per poder acompanyar-nos en aquest dia tan especial. M'agradaria també agrair a una persona que avui està aquí, que és qui va tenir una idea d'engegar una escola municipal de música. Ella és la Laura Vallbona. Moltes gràcies, Laura, per estar aquí. Fa 25 anys que li vam posar la primera pedra, podríem dir. I a tall personal, bé, estic molt, molt contenta de tenir-te entre nosaltres. Res més, un cop més, gràcies a tots per ser avui aquí i compartir amb nosaltres la màgia de fer música. Gràcies, Anna. Ara us deixarem amb el senyor Miquel Rovira, regidor de Cultura. Bé, bona tarda, alcaldessa, regidors, regidores, representants d'entitats i també de les escoles del nostre poble, amics i amigues. Estem avui aquí en aquest acte d'inauguració del 25è aniversari de l'Escola Municipal.
de música, amb la cantata que ens tenen preparat en aquest escenari tan espectacular que s'ha adequat per aquesta celebració. De veritat, que fa molt de goig, i més tan tot ple amb aquests músics que estan a punt d'alentar-se a la seva música. Aquest acte també serveix per l'estrena, musicalment parlant, de l'obra del llibre musical L'Història del nostre temps. Un llibre musical que ens transporta per la nostra història cultural, patrimonial, laboral i, com no, per les nostres llegendes fins a arribar a aquest temps que pot ser avui mateix. El projecte d'aquest llibre musical va començar fa un any. Va ser una iniciativa de l'entitat Taller de les Arts, amb la Iolanda Blesses i la Susana com a capçaleres. També conjuntament amb l'Escola Municipal de Música, amb l'Anna Soleil i en Pauli Penya. Junt amb la col·laboració de diferents entitats i persones anònimes del nostre poble, van tirar endavant aquest projecte avui fet realitat. Des del primer moment, per part de l'Ajuntament, vàrem recolzar aquest projecte, perquè tenim molt clar que seria una eina molt important pels nostres infants, però també per tots aquells que vulguin saber la història del nostre poble. Ara ho tindran a l'abast, d'una manera molt senzilla i també clara. També hem de dir que ara que era una aposta segura per part d'aquest Ajuntament, perquè era un projecte engrescador i de futur, i que les persones i entitats que ho volien tirar endavant són gent molt compromesa amb la cultura, la música i sobretot els que s'estimen el nostre poble. Felicitats a tots vosaltres per aquest treball tan important que heu portat a terme. Estic segur que us heu tret moltes hores d'estar amb les vostres famílies, però al final el fruit ha sigut molt important. Jo donaré un fort aplaudiment per tots ells, perquè s'ho mereixen. Per anar acabant, i com que avui els fruits són tots vosaltres, i segur que ens alentareu amb la vostra música i amb les vostres veus, vull agrair a tots vosaltres aquesta implicació que heu tingut en aquest acte, tant a vosaltres com a les vostres famílies. També agrair la col·laboració de les escoles municipals, així com la colla gegantera i de Granollers de Palau, a la Teia Moller, a Menis Moders Dancers, a l'associació Teatre Farigol Farrago, i totes aquelles persones que han fet possible portar a terme aquest acte. Donar també les gràcies a tots els usuaris d'aquest pavelló, als clubs sobretot, que avui, entre avui i ahir, no van poder fer les activitats per aquest acte, però com sempre ho entenen tot i s'adapten molt a aquests actes com el d'avui. Felicitar l'Escola de Música per aquests 25 anys d'història, tant els mestres, alumnes actuals, així com tots aquells que han passat, que en el passat durant aquests 26 anys. Anna i Paulí, esperem i desitgem celebrar-nos més amb aquesta tasca que esteu fent tan important com la d'avui. Ensenyar a ser bons músics i a la vegada aconseguir que siguin també excel·lents persones. Gaudim tots, doncs tots, plegats d'aquesta cantata i moltes gràcies a tothom. Bona tarda a tothom, un plaer ser aquí i sobretot doncs, veure doncs, que tantes famílies s'han pogut adreçar per veure aquest gran espectacle. Avui és el dia de l'Escola de Música, 25 anys. Un plaer ser regidor d'Educació i treballar amb aquest equip de dintre de l'escola, els patiments que hi ha hagut durant aquests anys i que han implicat renovar-se o morir, i en aquest cas el renovar-se ha estat molt potent, una iniciativa ha sortit de la pròpia escola i que crec que doncs, ha de quedar clar, el seu pla educatiu nou és realment molt innovador, busca un objectiu que ha tingut sempre l'Escola de Música, que és obrir la música i apropar-la a tothom dintre del municipi. I avui, doncs, dintre d'aquest espectacle que ja ens ha explicat una mica el Miquel i l'Anna d'on surt aquest projecte, el que podrem veure és com s'acaba de lligar tot. Aquest espectacle realment coincideix molt amb el Pla Local d'Educació, l'Educa 16, amb els eixos d'entorn i de xarxa. Veurem com, finalment, el que trobarem aquí serà un espectacle que realment fa poble. Moltes gràcies i, sobretot, doncs, a gaudir de l'espectacle.
Gràcies, senyor Tinoco. Per finalitzar, ens dedicarà unes paraules la nostra alcaldessa, senyora Teresa Padrós. Bé, gràcies. Només dir que tenim que felicitar aquests dos presentadors, perquè ho han fet perfecte. Això és la nova generació. Bé, bona tarda a tothom, benvinguts, benvingudes, gràcies regidors, regidores, i també gràcies a la Laura per fer possible, quan van començar amb l'Anna, aquest projecte de l'Escola de Música. Bé, ja sabeu que els projectes mai es fan sols. Sempre, si hi ha un ajuntament que aposta, vull agrair a totes aquelles persones que durant tants anys han estat regidors i regidores per al projecte de l'Escola de Música. Això vol dir que aquest projecte va néixer amb un esperit de continuïtat i, com deia el Joan Carles, i també ho ha esmentat el Miquel Rovira, el regidor de Cultura, els projectes continuen. Però per tenir un projecte s'ha de fer poble, s'ha de fer cohesió, s'ha d'estar tots implicats. I Palau, jo ho vaig dir l'altre dia amb aquest tastet que ens van deixar, que Palau és un poble implicat en tot, amb una transversalitat, treballant amb una cohesió impressionant. I això és el que nosaltres estimem, ens agrada, participem i participa tot el poble. Tots estem implicats. Mireu, quan a mi em van presentar i vam anar el Miquel i el Joan Carles i jo mateixa, la veritat és que vam anar a l'estudi d'en Paulí i quan vam veure amb la Yolanda li vaig dir, és un projecte magnífic, és com una pel·lícula on hi participarà tothom. Això és el poble, ens explicaran la història, ens explicaran tot allò que nosaltres hem tingut durant anys i anys i ells ens ho han fet possible amb una cantata. Jo no sé tot el contingut, però només el poc que vaig veure, la veritat és que em vaig emocionar. Vaig emocionar perquè sóc una persona que tinc emocions, perquè estimo i m'agrada estimar la gent. I aquí, les persones que s'han implicat, tots, com tots els nens i nenes que tenim avui aquí al darrere, tots estan implicats en un projecte de poble, en un projecte de participació i en un projecte que tots plegats fem possible que sigui un palau amb una música a dintre el cor. I aquest cor es diu Palau Solità i Plegamans. Jo ara, si em permeteu, m'agradaria donar un petit recordatori a l'Anna per aquests 25 anys de música que tant i tant ha estat treballant amb dificultats, amb d'altes i baixes, però sempre se n'ha sortit perquè és una persona lluitadora, com ha lluitat tots els seus col·laboradors, professors i professores de l'Escola de Música. Anna. Per acabar, només dius que fa pocs dies vaig estar a Caldes, feien també música, i vaig tenir l'oportunitat de conèixer la professora de música de Caldes, que fa 40 anys que està també com a directora de l'Escola de Música. I m'agradaria explicar aquesta anècdota. Sabeu qui va ser la seva professora? La mare de la Núria Soleil. El qual vol dir que dintre de la família impregnen aquesta música i així també els hi traslladen als seus fills perquè realment puguin continuar doncs, aquest trajecte de l'Escola de Música. I em deia, dóna-li records a la Núria perquè gràcies a ella avui jo fa 40 anys que sóc la directora de l'Escola de Música de Caldes. O sigui, Anna, et felicito per la trajectòria de tota la teva família, de la teva mare, que t'ha ensenyat aquesta música que porteu tan viva a dintre el cor. Doncs ara que tots esperem que aquí la cantata dels nens, gràcies a aquests presentadors magnífics i gràcies a tots vosaltres avui per estar aquí en aquesta tarda tan magnífica i esperem tots aquests esdeveniments que ens tenen preparats i aquestes sorpreses. Gràcies i felicitats a tots plegats.
Gràcies, senyora Pedrós. I ara ja és tot a punt. Us preguem que no aplaudiu fins al final de l'obra, per no perdre el fil de la història. Esperem que us agradi i que passeu una bona estona. Comença l'espectacle.